Soc Jordi Daura Molins, tinc 25 anys, soc d'Unió i actualment exerceixo de conseller municipal al districte de Gràcia. Les meves responsabilitats en el districte són dins del grup municipal de Convergència i Unió, a l'oposició, portant l'àrea de medi ambient. Formo part d'Unió de Joves. Unió de Joves per mi és l'espai de trobada de joves compromesos amb el país, la seva gent i el seu benestar. Ideològicament em defineixo com una persona humanista, de centre, catalanista, europeista i per això milito a Unió Democràtica. Crec que en aquest mandat una de les coses més importants i que està sobre la taula és resoldre el tema del mercat de la baseria. De les coses que més m'agraden de Gràcia és la seva activitat cultural. Jo precisament també col·laboro dins la colla gegantera de la Vila de Gràcia. Soc gracienc de naixement, encara que la meva família ve de diversos llocs. La meva mare va néixer aquí a Gràcia, igual que el meu avi, el meu pare és de Sants i la meva àvia de la frontera d'Aragó. En aquests moments ens trobem a la seu del districte de Gràcia, com ens agrada anomenar els graciencs, l'Ajuntament de la Vila de Gràcia. L'Ajuntament es troba a la plaça de la Vila de Gràcia, on durant molts anys ha estat una icona de fets importants que han passat al llarg de la història, com per exemple el que va ser la revolta de les Quintes i altres coses que han fet que Gràcia sigui una icona del progrés social i cultural també de la ciutat. Barcelona és la capital, primer lloc de Catalunya, una capital europea i també una capital del món, i per tant ha de continuar treballant per la seva projecció a nivell europeu, però més enllà d'Europa, per ser realment una veu important arreu del món. M'agrada aquesta combinació que té de mar, muntanya, cultura popular, tradicional i cultures que venen de fora i que permeten a Barcelona ser una ciutat, crec, envejable arreu del món. Barcelona ha de continuar acollint grans esdeveniments com és el Mobile World Congress, la Smart City Exposition, que són esdeveniments que atrauen molta gent, molt capital humà i molts diners per la ciutat, i això és important i ho hem de conservar. Finalment, només dir-vos que us convido a que vingueu a Gràcia, que visiteu Gràcia, barcelonins o no barcelonins, que ens visiteu i qualsevol cosa resto a la vostra disposició com a conseller municipal.